Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre l'examen de matemàtiques del social de l'any 2021, la sèrie 1, és a dir, l'examen que va sortir al setembre. Anem a veure l'exercici número 1. Ens diu que la taula següent mostra els ingressos en milers d'euros d'una botiga que disposa de 3 locals durant els mesos de gener, febrer i març de 2020. Vale? Tenim aquí per locals, diguéssim, en horitzontal, per files, vale? Local 1, gener, febrer, març, els ingressos que van tenir, local 2, local 3. I aquí, amb columnes, diguéssim, ho tenim per mesos, no? És a dir, el gener, el local 1, el 2 i el 3, el febrer i el març. I aleshores, aquí ens diu que hem recollit la informació anterior en la matriu A, en què cada fila indica un local i cada columna el mes corresponent. Vale? És a dir, ens ho hem posat igual que aquí, és a dir, per files tenim els locals i per columnes tenim els mesos. Vale? Aleshores ens diu, considereu els vectors B, U, U, U i el vector B doble, U, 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 és a dir, un és, representa, vale? Una fila, vale? Amb 3 columnes i l'altre és una columna amb 3 files. Aquí ens diu que fem les operacions següents, és a dir, B per A, multipliquem primer, vale? El vector B, que seria 1, 1, 1, i el multipliquem per A, vale? Que A seria col·locar tot això d'aquí, és a dir, 13,5, 13,2 i 4,2, 13,5, 13,2 i 4,2. L'altre seria 11, 12,5 i 3,8. 11, 12,5 i 3,8. I l'última seria 15, 14, 2,7. 15, 14, 2,7. I anem a fer aquesta multiplicació. Vale? Aquesta multiplicació seria fila per columna, és a dir, 1 pel primer, 1 pel segon i 1 pel tercer, tot sumat seria el primer número, després fila per l'altra columna el mateix i fila per l'altra columna seria el mateix. Vale? És a dir, en definitiva, com que ho multipliquem tot per 1, seria sumar directament això. Vale? Si sumem directament això, el resultat de B per A ens quedaria, si sumem ens donaria 28, 39, 0,5. Si fem aquest per aquest i fem la suma, ens donaria 0,7 i això serien 6, 7, 8, 9, 39,7 i aquest d'aquí, si ho sumem, serien 10 i 7, 17, portem una, 4 i 4, 8 i 2, 10, és a dir, 10,7, vale? És a dir, ens donaria aquest resultat d'aquí, que ens donaria 39,5, 39,7 i 10,7, que això serien els ingressos, que en aquest cas, com que hem fet per columnes, és a dir, la fila per cada columna, ens ha donat els ingressos, perquè aquí ens diu que interpretem en cada cas el resultat obtingut. Vale? És a dir, a la que hem fet la B multiplicat per cada una de les columnes, ens ha donat els ingressos, diguéssim, separats per mesos. Vale? Ara ens ha donat a l'ingrés del gener, a l'ingrés del febrer i a l'ingrés del març. I ara ho farem al revés, és a dir, ara farem la matriu A multiplicada per la B doble aquesta, que aleshores representa que serà tota aquesta fila d'aquí per aquesta columna, que serà els ingressos del local 1 de gener, febrer i març, vale? Els ingressos del local 2 i els ingressos del local 3. És a dir, la diferència està o que ho tenim per mesos o que ho tenim per locals. Vale? Anem a fer ara l'altra multiplicació, és a dir, col·locaríem primer el 13,5, el 13,2, el 4,2, l'11, el 15, el 12,5, el 14, el 3,8 i el 2,7. I això ara ho multipliquem per B doble, U, U i U. Vale? Ara el que fem és multiplicar fila per columna, és a dir, igual que abans, el primer pel primer,
el segon pel segon i el tercer pel tercer, i tot això sumat serà, diguéssim, el primer número, vale? Seria aquest per aquest, seria el primer número. El segon per aquest seria el següent número d'aquí sota, i el tercer per aquest seria el tercer número, vale? És a dir, el que ens donarà serà així. Aleshores, anem a sumar tot això d'aquí. Si sumem 13,5 més 13,2 més 4,2 ens dona 30,9. Aquest seria el primer, 30,9. Si fem el segon, vale? Multipliquem cada un per 1, per tant ens donaria el mateix, i ho sumem, 11 més 12,5 més 3,8 i ens dona 27,3. I l'altre, si ho multipliquem i ho sumem, serien 15 més 14, és a dir, 29 més 2,7, és a dir, 31,7. Vale? Aquests serien els ingressos que hem dit, vale? Si fem això per això, serien els ingressos per locals. Vale, anem a fer l'apartat B. Ens diu que la matriu B recull els resultats del trimestre següent, és a dir, els ingressos corresponents als mesos d'abril, maig i juny de 2020. I ens dona aquí 2, 6, 4, 2, 7, 5, 4, 11, X. Diu que desconeixem la dada corresponent al mes de juny del local 3, que hem denominat X, però sabem que el rang de la matriu B és 2. Trobeu el valor de X. Vale? Això ho podríem fer per Gauss o per Cramer. Jo penso que per Cramer és el més fàcil, és a dir, resoldre el determinant. Vale? Sabem que si el rang de la matriu ha de ser 2, vol dir que, diguéssim, aquests vectors que hi haurien aquí dintre, vale? Tant si ens els mirem de forma horitzontal com de forma vertical, representa que no són independents, vale? Són dependents. I aleshores, el que compleix una característica del determinant, vale? Si el rang és 2, és a dir, si aquí tenim un 3x3, com a molt el rang podria ser 3 si les tres files o les tres columnes fossin independents. Aquí ens estan dient que no ho són, per tant, aquest determinant tindria valor 0. Per tant, anem a resoldre aquest determinant, l'igualem a 0 i el que farem és buscar quin és el valor de x que ens fa que aquest determinant sigui 0. Vale? Anem a apuntar el determinant que ens donen. 2, 6, 4, 2, 7, 5, 2, 7, 5 i 4, 11, x. Vale? I anem a resoldre aquest determinant, és a dir, anem a multiplicar les diagonals, en aquest cas 14x, si fem 6 per 5, 30, per 4, 120, i 2 per 11, 22, per 4, 88, i menys, ara al revés, vale? És a dir, 4 per 7, 28, i 28 per 4, 112, si fem 5 per 11, 55 per 2, 110. I 6 per 2 per x serien 12x. Vale? Anem a ajuntar tot el que puguem, és a dir, ens quedaria aquí 14x més, si ajuntem el 120 i el 88 ens donaria 208, menys, si ajuntem aquests dos ens donaria 222, i menys 12x. Vale? Cuidado amb aquest menys, que el que fem és canviar el signe de tot el de dins. Vale? He ajuntat aquests dos, li he canviat el signe, i aquest menys també em canvia el signe del 12x. Vale? Si ajuntem aquests dos, ens dona 2x, i si ajuntem aquests dos, ens dona menys 14. I aleshores el que hem dit, és a dir, si el rang ha de ser 2, vol dir que no pot ser 3, que seria el màxim. Per tant, aquest determinant l'igualem a 0. Si l'igualem a 0, ens donaria x és igual a 14 entre 2, que seria 7. Vale? Per tant, sempre que la x fos diferent de 7, el rang seria 3, i sempre que la x fos igual a 7, el rang
seria 2, vale? Perquè ho hauríem de comprovar igualment, però bueno, si agafem qualsevol 2 per 2 d'aquí dintre, veiem que ens dona diferent de 0, és a dir, 2 per 7, 14, menys 12, 2, com que trobem, vale, 2, un 2 per 2, diguéssim, un determinant 2 per 2 diferent de 0, podem assegurar que el rang és 2 i no 1. Vale? Vale, anem a veure l'exercici número 2. Diu, la Filomena fa una festa i convida els amics a menjar un pastís. Ha anat a la botiga i ha comprat una dotzena d'ous, una bossa de farina d'ametlla i un paquet de sucre moret. La festa ha estat un èxit i decideix repetir la trobada i tornar a fer el pastís. Torna a la botiga i compra una altra dotzena d'ous i dues bosses de farina d'ametlla. Però, un cop a casa, s'adona que no té gens de sucre. Torna a la botiga i compra un paquet de sucre moret i una altra dotzena d'ous. I aquí ens diu quant li ha costat cadascuna de les compres. Vale? És a dir, 6 euros la primera, la segona 6,50 i la darrera 3,5. Vale? Ens diu que plantegem un sistema d'equacions amb les dades del problema i després calculem el preu d'una dotzena d'ous, el preu d'una bossa de farina d'ametlla i el d'un paquet de sucre moret. És a dir, hem de plantejar el sistema i un cop plantejat resoldre'l per Gauss, per Cramer, cadascú pel que li sigui més còmode, pel que li sigui més fàcil. Vale? Jo ho faré per Gauss. Anem a veure aquí plantejament. Vale? Tenim aquí dotzena d'ous, que li direm X. Tenim l'ametlla i tenim el sucre. Vale? L'ametlla li direm I i el sucre li direm Z. I a partir d'aquí anem a plantejar les tres equacions, vale, que ens donen. Primer ens diu que ha comprat una dotzena d'ous, una bossa de farina d'ametlla i un paquet de sucre moret, és a dir, un de cada i li ha costat 6 euros. Per tant, X més I més Z és igual a 6. Vale? El següent diu, torna a la botiga i compra una altra dotzena d'ous i dos de farina d'ametlla. És a dir, una altra dotzena d'ous i dos de farina d'ametlla. I diu que això li ha costat 6,5 euros. Vale? I el tercer cop, diu, torna a la botiga i compra un paquet de sucre moret i una altra dotzena d'ous. I li ha costat 3,5. És a dir, ara compra, vale, una dotzena d'ous més un de sucre. I diu que li costa 3,5. Vale? Per tant, anem a resoldre, diguéssim, aquest sistema representa que aquí tenim un 0 d'aquesta Z i aquí tenim un 0 d'aquesta I. Vale? Anem a buscar primer aquests dos zeros d'aquí, és a dir, tenim l'equació 1, tenim l'equació 2 i tenim l'equació 3. Anem a deixar la primera equació fixa, és a dir, X més I més Z és igual a 6, i anem a buscar ara aquests dos zeros d'aquí. Vale? Com trobem aquests dos zeros d'aquí? Doncs combinant la primera i la segona i després la primera i la tercera. Vale? Perquè se m'elimini la X quan juguem, diguéssim, amb la primera i la segona, aquí hauria de tenir un menys X. Per tant, anem a fer, diguéssim, a part, l'equació 1 menys l'equació 2. Vale? L'equació 1 la deixem tal qual i el que anem a fer és a canviar el signe de l'altra, de la 2. Vale? Menys X menys 2i és igual a menys 6,5. Anem a sumar això, ens dona 0, això ens donaria menys I més Z menys 0,5. Vale? I això ho col·locaríem aquí, és a dir, això seria menys I més Z és igual a menys 0,5. Vale? Anem a buscar ara l'altre 0, és a dir, anem a buscar ara aquest 0 d'aquí, i el que fem és combinar la primera i la tercera. Vale? Per buscar aquests dos zeros sempre combinem la primera i la que fem servir i la primera i la que fem servir. Vale? Mai la segona i la tercera. Aleshores, aquí
el que faríem és l'equació 1 menys l'equació 3, vale? Si ho fem al revés, l'equació 3 menys la 1, evidentment ens donarà el mateix al final. Vale? Anem a posar l'equació 1 i anem a canviar l'equació 3, que seria menys x menys z menys 3,5. Vale? Si ajuntem això seria 0 i 0 i aquí ens donaria 2,5. Vale? Apuntem el resultat. Això seria menys 0, és igual, i 2,5. Vale? Ara representa que el següent pas que faríem seria buscar un altre 0. És a dir, ara representa que hem trobat aquest 0 i aquest 0, vale? I el que ens tocaria és buscar aquest 0 d'aquí. El que passa que, com que ja ens ha aparegut un altre 0, així diguéssim de regal, vale? Podem ja trobar quant val la i. És a dir, podem trobar ja quan val, diguéssim, el paquet d'ametlla, perquè ens surt ja directament i és igual a 2,5. Per tant, si i és igual a 2,5 euros, el que podem fer ja és anem a l'altra equació, a la menys i més z és igual a això, i el que fem és canviar la z pel seu valor, ens dona menys 0,5, per tant, passem el 2,5 a l'altre cantó i ens donaria menys i és igual a menys 3, per tant, la i és igual a 3. No, no ho he fet bé, això. La i ens dona... He buscat la i i tocava la z. A veure. Tenim aquí. He canviat la lletra que no era. Anem a canviar. És a dir, seria menys 2,5 més z és igual a menys 0,5. Vale? Passem, ara sí, aquest 2,5 que m'ha canviat de signe, el passem a l'altre cantó i ens donarà que la z és menys 0,5 més 2,5, per tant la z seria 2 euros. Vale? Tenim que la i, que és l'ametlla, 2,5, i la z, 2 euros, que és el sucre. I ara si anem a la primera equació, anem a trobar la x, que seria la dotzena d'ous. Vale? Anem a canviar la i per 2,5, anem a canviar la z per 2 i anem a veure quin valor té la x. Ens donarà 6 menys 2 menys 2,5, que això serien 4 menys 2,5, la x ens donaria 1,5 euros. Vale? Per tant, diguéssim que la dotzena d'ous ens costaria 1,5 euros, l'ametlla, que seria la i, 2,5 euros, i la z, que seria el sucre, 2 euros. Vale, ja l'hem plantejat i l'hem resolt. Anem a buscar l'exercici número 3. Ens diu, un restaurant que acaba d'obrir vol posar anuncis a la ràdio i a la televisió locals durant una setmana per donar-se a conèixer i augmentar així el nombre de clients. Té un pressupost màxim de 18.000 euros. Cada anunci a la ràdio costa 1.000 euros i el contracte preveu que com a mínim cal fer-ne 3. Els anuncis de la tele costen 3.000 i per disponibilitat de programació se'n poden fer com a màxim 4. Diu que s'estima que cada anunci a la ràdio suposa un increment de 10 clients pel restaurant i que cada anunci a la televisió suposa un increment de 60 clients. Vale? Diu que determinem la funció objectiu i les restriccions. Haurem de dibuixar també, vale, la regió factible i a partir d'aquí podrem trobar el resultat. Anem a veure què ens demana i com ho podem fer. És a dir, tenim aquí anuncis a la ràdio i anuncis a la tele. Vale? Anuncis a la ràdio, el que farem és dir-li X, i anuncis de la tele ho anomenarem I. Vale? A partir d'aquí, el que ens diu és que tenim un pressupost de 18.000, els de la ràdio costen 1.000, és a dir, aquests costen 1.000 euros, aquests costen 3.000, i en total tenim 18.000 euros. No? Per tant, representa que si la X i la Y és
el número d'anuncis de ràdio o el número d'anuncis de la tele, el que farem és el que ens costa un anunci multiplicat pel número d'anuncis més el que ens costa un anunci de la tele pel número d'anuncis ha de ser més petit o igual que 18.000. No? Això ho podríem simplificar, és a dir, ho podríem dividir tot per 1.000 i ens quedaria una equació x més 3i ha de ser més petit o igual que 18. Vale? Després ens diu que com a mínim s'han de fer 3 de la ràdio, és a dir, representa que la x ha de ser més gran o igual que 3 i de la televisió ens deia que com a màxim se'n podien fer 4. Per tant, si de la tele com a màxim se'n poden fer 4, la i ha de ser més petit o igual que 4. Vale? A més, la x ha de ser més gran que 0 i la i també ha de ser més gran que 0. Vale? Aquest ja ho porta implícit, és a dir, aquest no caldria posar-lo perquè si ha de ser més gran que 3, evidentment ja serà més gran que 0, però bueno, aquest sabem que no pot ser negatiu, per tant, ha d'estar entre 0 i 4. Vale? I aleshores ens diu aquí que per cada anunci a la ràdio s'incrementen 10 clients pel restaurant i per la tele 60. És a dir, això ens portarà 10 clients i això ens portarà 60 clients. Per tant, la funció objectiu seria aquesta, no? És a dir, 10 per cada anunci que fem més 60 per cada anunci que fem de la tele. Vale? Aleshores, hauríem de dibuixar aquesta equació d'aquí, hauríem de dibuixar aquestes altres restriccions i ens quedaria una regió, diguéssim, tancada, que a partir d'aquí ens donaria per veure la solució d'aquest problema. Vale? Anem a veure una taula de valors aquí per intentar dibuixar això. Aquí tenim que si la x val 0, vale? El 3, si passa dividint 18 entre 3, ens donaria 6. I si la i val 0, la x ens donaria 18. Vale? I després tenim el 3 i el 4. Anem a dibuixar els eixos de coordenades. Tenim aquí els eixos. Ens interessa més que res la part positiva. Anem a fer aquesta recta d'aquí, és a dir, tenim, podem fer, si en cas, de 5 en 5. Tenim aquí 5, 10, 15 i 20, vale? I aquí el mateix, 5, 10, 15 i 20. Anem a dibuixar el punt 0,6, és a dir, el 0,6, vale? Estaria per aquí. I el 18,0 estaria per aquí. Vale? Aleshores, si ajuntem aquests dos punts, tindrem la primera línia. Anem a juntar aquests dos punts aquí i tenim la primera recta, vale? És a dir, l'hem fet de color groc, aquesta, o sigui, aquesta d'aquí, vale? Seria la groga. I ara si agafem, per exemple, el 0,0, que seria un punt que no passa la recta, 0,0 és més petit que 18, per tant, el punt 0,0 vol dir que compleix aquesta restricció, això vol dir que la solució seria aquesta part de baix. Vale? Aleshores, la x ens diu que ha de ser més gran o igual que 3, anem-lo a fer aquest, vale? Seria el 3, per tant, representa que el que faríem seria d'aquí cap allà, perquè ha de ser, vale? La x més gran que 3. I la i ha de ser més petit que 4 i més gran que 0. És a dir, la i més gran que 0 ens coincidiria, vale? Amb l'eix de coordenades, que seria de la i 0 cap amunt i de la i 4, vale? Cap avall, ens donaria això d'aquí. Aleshores, aquí ens donaria una regió que hi hauria aquest punt d'aquí, aquest punt d'aquí, aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí. Vale? És a dir,
aquests quatre punts d'aquí, això seria la regió solució, la regió tancada que ens dona, i aleshores tindríem aquests quatre punts, vale? És a dir, aquest seria el punt A, el punt B, el punt C i el punt D. Vale? El punt C és el 18, 0, que és el que ens ha donat abans aquí. Vale? El punt D, que ens coincideix, diguéssim, vale? Amb la X3 i talla amb aquesta recta d'aquí, vale? Que és la I igual a 4, per tant el punt D seria el punt 3, 4, és a dir, seria 3 de la X i 4 de la I, vale? El punt... No, aquest seria el punt A. Aquest seria el punt A. Vale? És a dir, el punt A ens coincideix amb el 3 i el 4. El punt D ens coincideix a sobre el 0. Per tant, el punt D seria el 3, 0. I el punt B, ens coincideix aquesta recta, que és la I igual a 4, amb la inclinada. Vale? Si la I val 4, és a dir, si agafem aquesta recta d'aquí i la I té valor 4, això ens donaria 3 per 4, 12, ho passem restant a l'altre cantó, i ens donaria que la X és 6. Per tant, tindríem el punt 6, 4. Vale? És a dir, el B seria el punt 6, 4. Si ara ho substituïm aquí, a cada un dels punts, vale? A la funció objectiu, ens donaria el preu. Vale? És a dir, el nombre de clients màxims que vindrien, en aquest cas. Si agafem el C, seria 18, 0, és a dir, això ens donaria 0, 18 per 10 serien 180. Vale? Si agafem aquest d'aquí, 3 per 10, 30, i 4 per 6, 24, és a dir, 240 més 30, 270. Si agafem aquest d'aquí, ens donaria 30, i si agafem el 6, 4, ens donaria 60, és a dir, 10 per 6, 60, i 4 per 60, 4 per 6, 24, o sigui, 240 més 60 serien 300. Vale? Per tant, el punt màxim seria el B, que seria fer 6 anuncis de la ràdio i 4 anuncis de la tele. Vale, ens havia quedat la pantalla una mica moguda, podem observar ara millor els resultats que hem dit, vale? És a dir, tenim el punt C, 18, 0, que si ho substituïm ens dona 180, tenim el punt A que ens donava 270, el D 30 i el B que ens dona 300. No? És a dir, si substituïm el 6 a la X, 10 per 6, 60, i 4 a la I, 60 per 4, 240, si ho sumem ens dona 300, per tant la combinació d'anuncis, vale, que ens reportarà més clients al restaurant seria el punt B, 6 a la ràdio i 4 a la tele amb 300 clients. Vale? Anem a continuar i anem a fer, vale, l'exercici 4, que ens diu la funció C de T és igual a 3 menys 1 partit per T quadrat menys 4T més 5, en què T són els anys transcorreguts i C de T la quantitat de clients expressada en milers, modelitza l'evolució d'una empresa que ha entrat en crisi. Calculeu quants clients tenia l'empresa en el moment inicial i quants en tenia al cap d'un any. Vale? És a dir, ens donen una funció, aquesta funció ens diuen que és C de T i és 3 menys, i tenim aquí un 1, i T al quadrat menys 4T més 5. Vale? I ens diuen que calculem què passa ara, és a dir, en el moment inicial, per tant, quan la T val 0, i què passa al cap d'un any, és a dir, quan la T val 1. Per tant, anem a substituir, vale? Anem a buscar quan la T val 0 i anem a buscar quan la T val 1. Vale? Això ens donaria
3 menys 1 partit per 0 més 5, i l'altre ens donaria 3 menys 1 partit per 1 al quadrat seria 1, 4 per 1, 4 més 5. És a dir, aquest d'aquí ens donaria 3 menys 1 cinquè, i aquest d'aquí ens donaria 6 menys 4, 2, 3 menys 1 mig. Vale? 3 menys 1 mig, bueno, si ho fem amb decimals, en principi tampoc passaria res, ens dona 2,5, i aquest d'aquí, si ho fem amb decimals, ens dona 2,8. Vale? És a dir, això seria els clients en el moment inicial i al cap d'un any. Vale? Aleshores, ens diu, trobeu l'instant en què l'empresa deixa de perdre clients i calculeu quants clients té en aquell instant. Vale? Aquí representa que ho podríem fer de dues maneres. Vale? Veiem que aquí tenim una equació de segon grau. Vale? L'equació de segon grau representa que és una paràbola, i aleshores la paràbola pot mirar cap amunt, pot mirar cap avall, vale? En aquest cas, en principi, és una paràbola que és positiva, per tant, la paràbola faria així. Aleshores, ens diu que el 2,8 és el moment inicial, l'1 ens dona 2,5, per tant, veiem que sí que va baixant, no? Doncs hauríem de veure quin és el moment que deixa de baixar i que torna a remuntar, vale? Això, la manera més fàcil és buscar el mínim d'aquesta funció i, per tant, el que faríem és la derivada. Vale? Anem a fer la derivada d'això, que seria, si primer derivem el 3, dona 0, i aleshores anem a fer la derivada d'una divisió. No? Cuidado que hi ha un menys al davant, seria derivada del de dalt, que seria 0, pel de baix ens donaria 0, menys 1, és a dir, vale? Menys de la fórmula de la derivada, i aquí, perquè hi ha un menys 1, per la derivada del de baix, que seria 2t menys 4. Vale? I tot això partit per el de baix al quadrat. Aquí, en aquest cas, si igualem a 0 per buscar els màxims o els mínims, el denominador passa multiplicant a l'altre cantó i s'anul·la, i aquí ens queda menys i menys més, per tant, 1 per 2t menys 4 ens queda 2t menys 4. No? Aquest 2t menys 4, si l'igualem a 0, ens dona que la t val 4 entre 2, que seria 2. Vale? Aleshores, aquest 2 d'aquí, anem a veure si és un mínim, vale? O és un màxim, anem-ho a comprovar. Si agafem un número d'abans, per exemple, el 0, vale? I el substituïm, diguéssim, aquí a la derivada, ens donaria, això hem quedat que era un 1 positiu, 2 per 0, 0, ens donaria negatiu, vale? Perquè el de baix aquí va al quadrat, per tant, qualsevol número, diguéssim, abans del 2, ens donaria negatiu. I si agafem un número després del 2, el 3, 2 per 3, 6, menys 4, 2, ja ens dona positiu. Per tant, la funció decreix de menys infinit a 2 i creix de 2 a l'infinit. Vale? Per tant, si la funció decreix, el 2 està comprovat que és un mínim. Vale? Quants en té en aquell instant? Bueno, doncs això és la segona part de la pregunta, és a dir, el que hauríem de fer és calcular quant valdria C de 2. Vale? És a dir, ens ha donat que el 2 hi ha el mínim, per tant el que faríem és calcular 3 menys 1, i si ho substituïm per 2 seria 2 al quadrat menys 4 per 2 més 5. Vale? Això serien 4 més 5, 9, menys 8, 1, és a dir, ens donaria 3 menys 1, que serien 2. Vale? Eren el número que ens dona, ens deia que eren milers de clients, per tant, en aquest cas, vale, valdria 2.000. I tenim aquí un altre apartat que diu, calculeu quant temps haurà de passar perquè l'empresa aconsegueixi tenir de nou el mateix nombre de clients que en el moment d'iniciar l'estudi. Vale? És a dir, en el moment d'iniciar l'estudi, que és en el temps igual a 0, ens ha donat 2,8. Vale? Per tant, quan tornarà a tenir 2,8, vale? De clients, 2,8 milers de clients, doncs hauríem d'igualar aquesta funció, vale? A 2,8, a l'inicial. Si nosaltres igualem això
el que teníem al principi, vale? Anem a fer aquí mateix. Igualem el 3 menys 1 partit per t quadrat menys 4t més 5, ho igualem a 2,8, vale? Aquí la manera més fàcil segurament de resoldre això seria: passem aquesta fracció sumant a l'altre cantó, passem el 2,8 restant allà, vale? És a dir, ens quedaria 3 menys 2,8 i aquesta fracció ens queda sumant a l'altre cantó, vale? És a dir, 1 partit per t quadrat menys 4t més 5. Si ajuntem això ens dona 0,2 i això seria igual a 1 partit per t quadrat menys 4t més 5. Vale? Tot el denominador el podem passar multiplicant a l'altre cantó i si ho multipliquem això ens donaria 0,2 t quadrat, si ho multipliquem ens donaria menys 0,8t i això ens donaria més 1, és igual a aquest 1 de l'altre cantó. Vale? Aquest 1 i aquest 1, si el passem a l'altre cantó, se'n van. Per tant, ens queda una equació de segon grau, vale? Incompleta. Podríem treure factor comú de t i ens donaria 0,2t menys 0,8 és igual a 0. Pel fet de treure factor comú, un resultat és 0, que és el que ja sabíem, és a dir, en el temps inicial ens ha donat aquest 2,8 que nosaltres hem igualat i hauríem de resoldre aquesta altra equació d'aquí dintre, que simplement si passem el 0,8 a l'altre cantó de l'igual i aleshores passem el 0,2 dividint, ens donaria 0,8, vale, dividit entre 0,2 i ens donaria 4. És a dir, al cap de 4 anys tornaríem a estar igual que al principi, vale, amb el mateix nombre de clients. Vale, anem a veure l'exercici número 5. Diu: una empresa posa a la venda un producte que distribueix en caixes. El benefici obtingut per l'empresa expressat en milers d'euros és donat per l'expressió B de X menys X quadrat més 16X menys 55, en què X, sempre que sigui més gran que 0, és el preu de venda de cada caixa expressat en euros. Vale? Diu: quin benefici obtindrà si el preu de venda de cada caixa és de 6 euros i entre quins valors cal fixar el preu de venda d'una caixa per obtenir beneficis. Vale? És a dir, aquí tenim també una equació, vale, de segon grau, que diu que els beneficis venen donats per aquesta equació. És a dir, menys x al quadrat més 16x més 16x menys 55. Vale? I el que ens demana és que diguem, vale, diu: quin benefici s'obtindrà si el preu de venda, vale, és a dir, la x és el preu de venda, per tant, si jo poso aquí que la x val 1, és a dir, que ho venc a 1 euro, sabré el benefici que tinc. Si poso el 2 perquè ho venc a 2 euros, sabré el benefici. Vale? Aquí ens demana el benefici si ho venem a 6 euros. Per tant, hauríem de calcular, vale, B de 6, és a dir, això seria menys 6 al quadrat més 16 per 6 menys 55. Això, cuidado, que si ho fem amb calculadora, vigilem, però això ens queda negatiu perquè al menys no li afecta el quadrat. Per tant, això ens donaria menys 36. Vale? 16 per 6, això ens donaria 96 i menys 55. Si calculem això, vale? 96 menys 36 menys 55 ens dona 5. És a dir, hi hauria un benefici de 5.000 euros. Vale? I després ens diu: entre quins valors cal fixar el preu de venda d'una caixa per obtenir beneficis. Vale. El que diem moltes vegades, és a dir, aquí tenim una equació de segon grau, l'equació de segon grau, el dibuix sempre és així o així, en aquest cas la paràbola mira avall perquè la x quadrat és negativa. Vale. Aleshores, si això, diguéssim, ho traslladem amb un dibuix, amb uns eixos de coordenades, vale, ara no sabem on serà, però representa que si nosaltres fem aquesta paràbola, vale, aquí,
aquests dos punts de tall amb els eixos, d'aquí a aquí, és a dir, si aquí li diem A i aquí li diem B, entre A i B està per sobre, diguéssim, de la part positiva de l'eix. Per tant, com que està a la part positiva, entre A i B, traduït, diguéssim, traslladat amb aquest exercici, entre A i B hi haurien beneficis. Vale? Si ho venc per sota del preu d'A, vale? Hi haurien pèrdues perquè la paràbola ens queda per sota. I si ho venc més car, també hi haurien pèrdues perquè estaria per sota. Vale? Per tant, el que ens demana aquí és els punts de tall, diguéssim, amb els eixos, per saber entre quins valors hi haurà beneficis. Anem a resoldre aquesta equació de segon grau. Això ens donaria menys B, és a dir, menys 16, més menys 16 al quadrat, menys 4 per A per C, partit tot entre 2A, que seria menys 2. Si deixem el menys 16, més menys 16 al quadrat serien 256, menys i menys i menys, això ens acaba donant negatiu, i serien, en definitiva, 4 per 55, que són 220, i partit entre menys 2. Vale? Això ens donaria menys 16 més menys arrel de 36, que seria 6, partit entre menys 2, i ens donarà les dues solucions. Vale? Menys 16 més 6 ens donaria menys 10, entre menys 2 ens donaria 5, positiu, i menys 16 menys 6 ens donaria menys 22, entre menys 2 ens donaria 11. Per tant, entre un preu de venda, diguéssim, de 5 a 11 euros, hi haurien beneficis. Vale? Anem a veure l'apartat B. Diu a quin preu ha de vendre cada caixa perquè el benefici sigui el més gran possible i quin és aquest benefici. Bueno, si el benefici ha de ser màxim, vale? La funció del benefici és aquesta d'aquí, per tant, la funció del benefici l'hauríem d'optimitzar, no? És a dir, anem a fer la derivada i veure quin seria el valor màxim, no? Per trobar màxims i mínims sempre derivem. En aquest cas, si derivem ens dona menys 2x més 16, i si ho igualem a 0, vale? Resolem aquesta equació d'aquí, i ens donaria que la x val 8. Vale? Com que és una paràbola que hem dit que mirava cap avall perquè és negativa, segur que el 8 serà un màxim. Vale? Si no ho comprovem, és a dir, agafem un número d'abans i un de després i veuríem que ens creix i després decreix, per tant, hi hauria un màxim. Vale? Ens demana també quin seria aquest benefici, per tant, el que hem de fer és, cuidado, substituir aquest 8 a l'enunciat, és a dir, abans de derivar. Vale? Això seria menys 8 al quadrat més 16 per 8 menys 55. Això serà menys 64, i si calculem 16 per 8 ens dona 128 i menys 55. Anem a calcular 128 menys 64 menys 55 i ens dona 9, és a dir, el benefici en aquest cas seria de 9.000 euros si es ven a 8 euros. Vale. I l'últim exercici ens diu, tenim la funció p x elevat a 3 menys 4x2 més 7px menys 18, diu calculeu quin ha de ser el valor del paràmetre p perquè les rectes tangents a la corba en els punts d'abscisses x igual a 1 i x igual a 3 siguin paral·leles. És a dir, tenim una funció, vale, que ens hi donen un paràmetre p. Aquesta funció és px a la 3, vale, menys 4x2 menys 4x2 més 7px menys 18, i ens diuen que en x igual a 1, vale? I en x igual a 3, les rectes tangents són paral·leles. Vale? És a dir, representa que nosaltres tenim una funció que no sabem el que fa, i, per exemple, si aquí tenim l'1 i aquí tenim el 3, el que ens diu és que
la recta tangent, vale? En 1 i en 3 són paral·leles entre elles, vale? Aleshores, el que nosaltres sabem és que la funció substituïda pel punt és igual a la pendent. Aleshores, en aquest cas el que hauríem de dir és que la funció, diguéssim, derivada substituïda per 1 ha de ser el mateix que substituïda per 3, perquè les pendents ens diu que són paral·leles, per tant les pendents han de ser iguals. Aleshores, anem a derivar aquesta funció d'aquí. Si la derivem respecte a x, ens donaria 3p x al quadrat menys 8x més 7p. Vale? És a dir, el 18 ja ens donaria 0. Per tant, el que fem és igualar aquesta expressió substituint la x per 1 i substituint-la per 3. Vale? Si la substituïm per 1, això ens dona 3p menys 8 més 7p, i si ho substituïm per 3 ens dona 3 al quadrat 9 per 3, 27p menys 24 més 7p igual. Vale? Passem les p's a un cantó, aquest 7p i aquest 7p marxen, i si passo això a l'altre cantó em dona 3p menys 27p és igual a menys 24 més 8. Vale? Això ens donaria menys 24p i això ens donaria menys 16. Per tant, la p seria menys 16 partit per menys 24, i menys i menys seria més. Vale? Si ho dividim per 8 ens dona 2 terços. És a dir, si la p val 2 terços, representa que passarà això que ens diuen. Vale? És a dir, que les rectes tangents en 1 i en 3 seran paral·leles. Vale. I després ens diu que escrivim l'equació de la recta tangent en el punt d'abscisa 3 quan la p val 2. Vale? És a dir, ara anem a suposar que la p val 2. Vale? Si la p val 2, és a dir, ens diu que la p val 2 i la x val 3, i ens diu que diguem la recta tangent. Vale? Per tant, l'equació de la recta tangent podem fer aquesta. Això sabem que val 3. La i és f de 3, és a dir, és substituir l'enunciat per 3. I la m, que és la pendent, és substituir la derivada per 3. Vale? Partint de la base que la p val 2. És a dir, aquí tenim la funció 2x a la 3 menys 4x a la 2 més 14x menys 18. Vale? Que aquí, si ho substituïm, diguéssim, per 3, ens donaria 3 per 3, 9, per 3, 27, per 2, 54. Aquí seria 3 per 3, 9, per 4, 36. Aquí serien 14, 28, 42, és a dir, més 42, menys 18. I si calculem tot això, serien 54 menys 36 més 42 menys 18, i ens donaria 42. És a dir, la i valdria 42. I la derivada, si fem la derivada aquí de la funció, ens dona 6x al quadrat menys 8x més 14, i la derivada substituïda per 3 per trobar la m seria 3 al quadrat, 9 per 6, 54, 8 per 3, 24 més 14. Per tant, aquí ens donaria 30 més 14, 44, i això seria el valor de la m. Vale? Per tant, l'equació de la recta tangent seria i menys 42 és igual a 44, que és la m, per x menys 3. Vale? Això ho podem deixar així, o podem multiplicar el 44 per cada un i passar el 42 allà. Bueno, una mica fem el que fem, això estarà bé.